El projecte RobotSeny és un projecte científico-tecnològic en la vessant més científica perquè els alumnes hauran de valorar algunes problemàtiques de mobilitat que troben a la seva zona i en la part més tecnològica perquè faran treballar, programaran uns robots per fer unes tasques específiques que estan marcats en el projecte. En primera instància es treballa tant la part científica com la part tecnològica, la part de robòtica, classe, en el nostre cas amb els alumnes de primer d'ESO, i tot això acaba en una fira on es presenten les propostes innovadores científiques i un concurs de robòtica. El projecte de la RobotSeny és un projecte que li diem nosaltres RobotSeny també, el projecte dels robots a classe, i que està integrat dintre de les assignatures de tecnologia i de ciències socials, perquè es treballa en àmbits d'aquestes dues assignatures, i es treballa també a les dues últimes hores del dia, que els alumnes estan més cansats, i com que és més dinàmic, pues, el resultat pues, són bastant millors. Que no una classe tradicional. Normalment, quan fas una classe tradicional, els alumnes es limiten a escoltar i alguns que tenen interès pues, es limiten a respondre o a preguntar alguna pregunta molt petita. En canvi, aquesta, com que l'interès és molt major, pues es dediquen a preguntar molt més, s'aixequen, et parlen amb tu, et pregunten molt més i els hi veus que té molta més interès. Bueno, en el projecte aquest del RobotSeny nosaltres tenim un drive per avaluar tot aquest projecte i consta de diverses parts. Una és pues, el projecte final, que seria fer les proves d'aquesta fira que farem i segons els punts que aconsegueixen les proves pues, tindran una nota. Després també valorem el dia a dia, també cada dia cada professor li posa una nota de com ha treballat aquest alumne, una nota individual i una nota del grup. I després fem una mitjana ponderada. I així és com tenim la nota d'aquest projecte i de tots en general. Doncs la valoració com a centre és molt positiva, ja que hem pogut observar que als alumnes els interessa molt fer el projecte i aprenen noves coses, com ara la programació o familiaritzar-se més amb el seu entorn més proper. El projecte RobotSeny és un projecte que surt d'una iniciativa d'uns professors de l'Institut de Sant Celoni de Tecnologia. Es troben que al batxillerat de Sant Celoni hi havia molt pocs alumnes que volgués escollissin fer tecnologia. I aleshores van decidir que havien de potenciar-ho d'alguna manera i van iniciar aquest projecte de robòtica. Aleshores va començar allà i aquest curs s'ha obert a tots els municipis del Baix Montseny. A nosaltres ens va semblar una molt bona idea per treballar amb els nostres alumnes. Aquest ha estat el primer any, hem començat amb els nens de 5è, de cara al curs vinent doncs, ho anirem ampliant i bueno, esperem que vagi molt bé. Nosaltres ho hem treballat des de dues àrees, des de l'àrea del projecte i des de les matemàtiques. Bé, en la part de projecte hem estat creant el robot, hem estat mirant tota la informació que hem pogut trobar a través d'internet, del que és el projecte de robòtica, perquè els nens anessin integrant, anessin bueno, sabent o agafant coneixements. I des de l'àrea de matemàtiques? Doncs a l'àrea de matemàtiques toca diferents aspectes, sobretot el que és la geometria i l'espai, no? Perquè ells han de programar, han de saber mesurar, han de saber els angles, han de saber tota una sèrie de continguts
que els ajuda a aprendre d'una manera diferent, no? No posant un paper i dient ara mesura l'angle, sinó que ells si han d'anar a girar 30 graus a la dreta o a l'esquerra, llavors és a part de l'orientació espaial. Bé, jo penso que hi ha hagut una interacció molt maca entre els alumnes i nosaltres, no? Els mestres. Fins i tot hi ha aspectes que has pogut conèixer més els nens perquè has pogut individualitzar molt més, cosa que potser dins de l'aula a vegades no sempre és fàcil. Considero que jo particularment he après moltíssimes coses perquè hi ha molts aspectes, el que parlàvem, no? És una era ja tecnològica que a nosaltres ens queden moltes coses enrere i aprens a través d'ells també moltes coses. I res, i que amb els nanos hem après diversitat de coses. Entre ells han col·laborat molt, sobretot a la recta final del projecte, han compartit moltíssim. Aquest projecte consisteix en fer uns reptes i no tots havien aconseguit tots els reptes. Llavors se'ls han anat passant, han compartit, han cooperat i han treballat molt en grup i això és una cosa fantàstica, no? Ens agrada, molt enriquidor. L'alumnat, a part d'avaluar-lo dins de les àrees en què estem integrant aquest projecte, fem una avaluació continuada de tot el que s'està duent a terme. Des dels valors, a més, es valora la part científica, es valora les relacions que estableixen entre ells, la comunicació, les ganes d'aprendre, l'aprendre, sí, no? Sí. Perquè és una cosa molt diferent dintre de les... i aprendre diferents tipus d'habilitats també, no? Tot això és una avaluació molt globalitzada. I el dia a dia, sobretot. No és avaluar un objectiu final, sinó que és tot el procés. Home, la valoració és molt positiva, la veritat, amb ganes de tornar a repetir i tornar-ho a fer. Veus la interacció que hi ha entre ells, la manera com s'ho han agafat, com treballen... Es treballa de manera molt cooperativa, hi ha tota la part científica, la part de la robòtica, que no l'havien tocat mai, i per ells ha sigut com un altre món, no? Aprendre a fer anar robots i que facin coses diferents, ja volen anar més enllà, no? Els encantaria, doncs, ja diuen, i els drons, allò que vola per dalt, no? Ja l'altre dia ens ho deien, a veure si poguessin fer un dron, no?, també. Per tant, penso que és obrir les portes cap a la nova tecnologia i deixar-los que estiguin. I els petits també, que ho estan veient, que tenen moltes ganes també de poder... Quan podrem fer-ho nosaltres? Quan podrem fer el mateix? I ho han mostrat, perquè vam fer uns dracs per Sant Jordi i els petitons en una classe de segon, els dracs que sortien tots tenien forma de robot. Sí, llavors dius, home, doncs és que ells també ho han integrat a dintre, no?, d'alguna manera.